Hola, fades i follets! Hello, boys and girls. Nice to see you again. How are you today? En Maus i jo esperem que estigueu molt bé i molt contents. Teníem moltes ganes de veure-us perquè avui us hem preparat un joc super divertit. Yes, today we will play very funny games. Sí, perquè en jugarem dos de diferents. I seran per aprendre una cosa que segur que us encanta. Va, Maus, digue'ls-hi tu, que tenies ganes de dir-los-hi. Today we will learn lots of things about farm animals. Aprendrem moltes coses sobre els animals de la granja. I per fer-ho us hem preparat, com us hem dit, dos jocs. El primer el farem amb stickers. Yes, today we will play a game. We will play a game with stickers. I will tell you some things about different farm animals, and you have to know the animal that I'm thinking about. Sí, en Maus us anirà explicant coses dels animals i vosaltres haureu d'endevinar sobre quin animal està pensant coses en Maus. I anirem enganxant unes stickers en una granja molt xula. I després farem un altre joc que és una sorpresa, que el farem nosaltres aquí i vosaltres sobretot des de casa. Sereu vosaltres els protagonistes absoluts del joc. Què et sembla, Maus? Tens ganes de començar a jugar? Yes, of course. I always want to play. Sí, tu sempre tens ganes de jugar, Doncs vinga, preparats. De moment no necessitem res. Comencem a jugar amb el joc de les enganxines. We're ready to start? Com us deia abans, no necessiteu res a casa per fer aquest joc. You just have to listen to me. Això sí, heu d'escoltar molt bé en Maus, perquè en aquesta granja hi viuen molts animals. Yes, lot of animals lives in this farm. Que ens vols explicar alguna cosa sobre algun animal, Maus? Yes, pay attention. This animal gives us milk. Aquest animal ens dona llet. And it's black and white. I és blanc i negre. Quin animal pot ser? Yes, you're right. It's the cow. Ens vols dir una altra endevinalla, Maus? Yes. This animal is pink and has a curly tail. És un animal rosa i amb una cua arrissada. Yes. Do you know what's that animal? Sabeu quin animal és? Yes, it's the pig. He loves to play in the muddy puddles. Li encanta jugar en els bassals. Mira, el posarem millor en aquest bassal. The next animal gives us wool. El següent animal ens dona llana. Qui pot ser? It's the sheep. L'ovella, molt bé. Now we have 1, 2, 3, 3 animals. Sheep, cow, and pig. Can we continue? Que podem continuar, Maus? Yes, I'm ready. This animal has horns and birds. Té banyes i també barba. It's the goat. Sí, és la cabra. Aquest no era tan fàcil, Que en saps algun més, Maus? Yes, of course.
of my favorite animals in the whole wide world. És un dels teus animals preferits de tot el món? Yes, because you can ride it and race. I pots pujar i fer curses? Yes. Que sabeu quin animal pot ser? It's the horse. És el cavall. A mi també m'encanta aquest animal. And at last, I'm thinking a family, a special family. Ah, diu en Maus que ara pensa en una família molt especial. Yes. Daddy wakes up very, very soon. Very, very early. Diu que el papa es lleva molt i molt d'hora. Very, very early. Yes, it's the rooster. Ah, és el gall. The rooster. Mommy give us eggs. La mama ens dona ous. It's the hen. És la gallina. And the baby is yellow and very cute. Ah, i el seu fillet és groc i molt bonic. Yes, it's the chick. És el pollet. Look, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 farm animals. Tenim 8 animals de la granja. Maus, ens els pots repetir? Yes, horse, pig, sheep, cow, chicken, rooster, hen, and chick, and goat. Que ens els pots dir més a poc perquè els nois i noies els puguin repetir des de casa? Yes, let's start. Horse, pig, cow, sheep, rooster, hen, chick, goat. Now we have complete all the farm. Ara hem completat tota la granja. I us proposem un altre joc que farem plegats, vosaltres des de casa i nosaltres des d'aquí. Have you enjoyed the game? Que heu disfrutat el joc? Us ha agradat? I want to play a little bit more. Jo també vull jugar una mica més. Què podem fer ara, Maus? We will play another game. For this game, you have to stand up. Ah, per fer aquest joc sí que necessitem una cosa, que us poseu drets. I necessitarem que tingueu una miqueta d'espai al vostre voltant, d'acord? Sí? Com hi jugarem, Maus? Look, here we have the farm and the farm animals. Sí, aquí tenim la granja i els animals de granja que hem treballat. I què farem, Maus? We will make the sounds of each animal. Ah, farem els sons de cadascun d'aquests animals. And you will have to move as you be all of these animals. Ah, i us haureu de bellugar com si fóssiu aquests animals. Molt bé, Maus, molt bé. Quin serà el primer animal? I think we can start with the cow. Ah, molt bé. Anirem pel mateix ordre que hem anat abans. Començarem amb la vaca. Quin és el so que fa la vaca? A veure, el feu vosaltres, nois i noies?
Molt bé, fem mu. I tu, Mouse, com el fas? Perquè, in English, alguns sons d'animals són diferents, no els fan igual que nosaltres. Per això serà interessant que li preguntem a en Mouse. Tu com ho fas, Mouse? It's the same. Ah, és el mateix, in English, aviam com ho fas. Moo. Very good, Mouse. Doncs vinga, ara us podeu posar drets i aneu per l'habitació on esteu com si fóssiu vaques. Us podeu posar de 4 grapes i fins i tot fer els crits de la vaca. A veure, Mouse, tu com ho fas? Moo. Moo. Aviam, els nens i nenes com ho fan? Com van per l'habitació com vaques? Moo. Moo. Very good, Mouse! I molt bé, nois i noies! Fantàstic! Doncs vinga, tornem. Ens tornem a posar davant de la pantalla i en Mouse ens dirà un altre animal. The second animal is the pig. Ah, és el porquet. Sí, hem fet la vaca, cow, i ara toca pig. Molt bé. I li ensenyem a en Mouse com fan els porquets? Fem oink, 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 oink. And in English? It's the same too. Ah, també és igual. Yes. Oink, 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 oink. A veure, Mouse, tu com ho fas? I vosaltres també ens desplacem per l'habitació com si fóssim porquets. Oink, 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 oink. Very good, Mouse! I molt bé, nois i noies! Fantàstic! Anem amb el següent animal? What's the next animal, Mouse? The sheep. Ah, l'ovella! Molt bé. Yes, the sheep. Molt bé. I li ensenyem a en Mouse com fan les ovelles? Molt bé. Fan bé, bé, bé. And in English, it's the same. Ah, també és igual in English. Yes. Bé, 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 bé. Aviam, en Mouse, com ho fa això? Vinga, vosaltres també. Caminem per l'habitació com si fóssim ovelles. Bé, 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 bé. Very good, Mouse! Molt bé, nois, ja podeu tornar, que en farem un altre. Quin serà el següent? The next one will be the goat. Ah, molt bé, la cabra. Goat. Molt bé, i com fa la cabra? Li ensenyem a en Mouse? Molt bé, la cabra fa així. Pa, pa, s'assembla una mica com l'ovella, però canviant la per la A. I tu, Mouse, com ho fas? In English, it's the same. Pa, ba, ba, ba. Doncs vinga, fem com les cabres. Pa, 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 pa. Very good, Mouse. Molt bé, nois i noies. Estava una mica atabalada aquesta cabra, Yes, it was a little bit nervous. Sí, estava una mica nerviosa, Quin animal ens toca fer ara, Mouse? The horse. My favorite animal. Ah, sí, el teu animal preferit, el cavall. The horse. Va, nois i noies, ensenyeu-li a en Mouse com fan els cavalls. Fan així. Ii! Ii! Oh, in English, it's a little bit different. Ah, sí? És diferent in English? I com ho feu vosaltres? Neigh, neigh, neigh. Ah, mira tu, que interessant. Doncs vinga, fem com el cavall. My horse will be a very, very fast horse. Ah, diu en Mouse que el seu cavall serà molt ràpid. Vosaltres podeu triar aviam com el voleu fer. Neigh, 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 neigh. Oh, I'm so tired.
Estàs cansat, Mouse? Oh, yes. Oh, I'm tired. Descansa una mica, Mouse. Molt bé. And what about the family? Què passa amb la família? Mira, aquesta la farem asseguts, com que estàs tan cansat. Oh, yes. It's better for me. Doncs vinga, vosaltres també podeu seure i farem la família asseguts. Com fa el papa de la família? The rooster. Com fa el gall, the rooster? Li ensenyeu a en Mouse? I want to hear you. Us vol escoltar en Mouse? And you? Ah, sí, ara t'ho faig jo. Kikiriki! Kikiriki! Oh, in English, it's very, very different. Ah, sí? És molt diferent en English. Yes. In English, it's Cockle-doodle-doo! Cockle-doodle-doo! Ostres, sí que és diferent, sí. Can you repeat it? yes, of course. Cockle-doodle-doo! A veure com ho feu vosaltres. Copieu en Mouse? Vinga, fem una cresta i fem com en Mouse. Cockle-doodle-doo! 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 Very good. Fantastic. What about the mummy? The hen. Sí, la gallina. The hen. Com fa la gallina? Li ensenyeu a en Mouse? Sí, fa així. In English, it's the same. Ah, en anglès també es fa igual. Molt bé, Mouse. Look, it's an egg. Ah, mira, has posat un ou i tot. Yes. And what about the baby, Mouse? The baby is the chick. Ah, sí, el pollet. Li ensenyem a en Mouse com fan els pollets? Piu, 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 piu. Oh, in English, it's Chip, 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 chip. Heu vist que és diferent? Ja, em copiem en Mouse. Chip, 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 chip. Molt bé, doncs ja hem après quins so fan els animals in Catalan and in English. very interesting. Sí, avui ha estat un joc molt interessant. Que us heu passat bé? And we have learned lots of things about the farm animals. Sí que hem après moltes coses sobre els animals de la granja i ens ho hem passat molt bé. Doncs ja sabeu, molt aviat ens tornarem a veure amb més jocs per aprendre cosetes en anglès. Avui hem disfrutat molt amb vosaltres i us enviem un petó molt i molt gran. Big kisses for you. See you soon. Us veiem aviat. Mua! Mua!